Aquesta bandera serà hissada de forma solemne pel comandament de la Guàrdia d'Honors del Cos de Mossos d'Esquadra mentre l'orquestra de l'Institut d'Educació Secundària Murcià interpreta l'himne nacional de Catalunya. Amposta des de febrer de l'any 84, quan es va obrir la primera caserna, i des de l'any 2000, quan es van assumir les competències de trànsit des de la seu de Tortosa. Thank you.
Enhorabona, eh?